molt bones. Soc en Miguel González, gran comentarista dins l'escola de Sant Josep Obrer. Avui us faré una petita introducció que crec que dura 1 o 2 minuts sobre les funcions bàsiques del Google Keep. El Google Keep és una aplicació que serveix per fer notes que, com estàu mirant, n'estic fent una nota de català, vale? Sobre el Google Keep, vale? Podem añadir diverses coses, recordatoris com avui, més tard, demà, la setmana que ve, tal. Després ho podem compartir amb altres persones, vale? Com és un company, tal, posant-hi els emails, la compte de Google, vale? Després podem agafar i canviar el color de fons de la nota, com per exemple en verd, vermell, blau, groc, totes aquestes coses. Després podem añadir una fotografia. Jo, per exemple, n'he llegit aquesta, que és de Spider-Man a través de l'univers o cosa així. Després podem guardar-la, arxivar-la, vale? Com és aquí en arxiu, vale? I dins els 3 punts podem añadir una etiqueta, vale? Un dibuix, vale? Com és el que em faré, que dins de la part de dibuix n'hi està la part d'esborrar, vale? Que es pot esborrar tant una cosa com tota la pàgina. Després el retolador, vale? Que més que res dins la part de pintar n'hi ha diverses coses. Està la part del color, està el grossor de la punta, vale? Jo, per exemple, estic provant diversos, com per exemple en verd, la punta grossa, vale? Veus? Queda guapíssim. Després n'hi està la part com si fos un poli, vale? Que ja no fa traces més naturals, sinó que ja són tant artificials. I després n'estaria el subratllador, vale? Dins el subratllador, clarament un subratllador no és que sigui del tot un color molt sectoritzat d'alguna manera, sinó que no és un color molt vist. I després podem canviar els tipus de fulla. N'hi ha de quadres, de punts, de línies i en blanc, com és el que jo estic usant. I després, al final del tot, hi ha una opció que és d'agafar tot i poder esborrar-ho tot, o esborrar simplement una part, que és aquesta, que és un quadradet amb unes línies reflexades. És això. Acabant la part de pintura, vale? Hi està una altra cosa, vale? Que és fer una còpia, suprimir la nota, mostrar les caselles de selecció o copiar el document de Google, vale? Tot això són coses bàsiques, vale? Que no me ficaré dins aquests temes perquè són molt simples, vale? Jo estic aquí per ensenyar-vos les funcions bàsiques dins el camp de que n'hi ha gent que no sàpiga fer-ho, vale? Ni utilitzar-los, vale? Dins la part de notes tenim diverses opcions, vale? Que estan recordatoris, les etiquetes i l'arxiu i la paperera, vale? Dins la paperera podem eliminar o podem restaurar, vale? N'hi ha 2 opcions allà dalt, per les indico per aquí, vale? I dins la part d'arxiu, vale? També n'hi ha l'opció d'eliminar i tal. Això no he identificat perquè és donar-hi els 3 punts i enviar-ho a la paperera. I ja per finalitzar aquest vídeo, a dalt del tot
on posa això de cercar, vale? A la dreta n'hi ha 3 símbols, vale? N'hi ha símbol d'un núvol, vale? O directament d'un cercle, que és d'actualitzar la pàgina. Cada que facis una nova nota així molt ràpida, si n'actualitzes, passa això. Després n'hi ha secció de com si fos una estanteria, vale? En rectangles, per dir d'una manera, i salten a fer quadradets petits, vale? I després, per finalitzar, està la part de que és aquest engranatge de configuració o ajustes de posar, depenent de com la vulguis dir, vale? I dins això està enviar una suggerència, vale? Cap al servei cap al servei de Google, vale? S'ajuda, que això són recomanacions i ajudes a la vegada que et fa Google per tu, baixades d'aplicació, vale? Que això és per instal·lar a través d'Android, iPhone, etc. Després, tecles de cera, vale? Que això és perquè te surtin un teclat dins la pantalla encara que tinguis un monitor o un portàtil tàctil, vale? I això és el que més m'ha agradat, que és el que n'he estat canviant, que ha sigut el tema fosc. El tema fosc és aquest que entenc negre. Allò m'ha agradat molt, però en cas de que vulgueu canviar-ho perquè vos heu cansat o tal, podeu anar i desactivar el tema fosc perquè es posi el tema blanc, per dir-ho d'una manera. Bueno, això és tot i espero que us hagi agradat i una abraçada i adeu.